com anunciàvem abans de fer aquest repàs de l'actualitat esportiva en clau gironina, avui són amb nosaltres a l'entrevista dos convidats. Són Jordi Navarro, és el cap de llista de la candidatura d'Unitat Popular, la CUP, a Girona, i també Biel de Montserrat, a qui tot seguit donem la benvinguda. Què tal a tots dos? Bon dia. Voleu tenir veu a l'Ajuntament de Girona, amb aquesta màxima més que clara, comenceu i proposeu per aquest 22 de maig, aquestes properes eleccions municipals a la ciutat. Quines són les vostres línies de treball? Com definiríeu una mica el que presenteu? Com vulgueu, qualsevol dels dos. Sí, com dius, realment el lema és força explícit. Volem esdevenir la veu del carrer de l'Ajuntament, i això per nosaltres vol dir trencar una mica amb la dinàmica dels darrers anys que ha caracteritzat els governs municipals de l'Ajuntament de Girona, i donar veu a molts sectors de la ciutat, a molts col·lectius, a moltes persones que durant tot aquest temps ens sembla que no l'han tingut, que s'ha fet d'alguna manera política una mica d'esquenes a la ciutadania, que les maneres de prendre les decisions eren poder molt tancades, i creiem que cal renovar aquesta manera de prendre decisions, que la participació ciutadana de la gent dels barris de Girona i que el diàleg han de ser l'element central de la manera de fer política, i una mica aquest és l'eix central del que hem anat dient. I després, evidentment, nosaltres presentem una sèrie d'eixos programàtics que van més enllà d'això que seria el que engloba tota la nostra manera d'entendre la política municipal, i van a concretar aspectes vinculats tant a l'economia com a la llengua, com a la cultura, etc. Aquí s'ha d'escoltar en aquest sentit quan parleu d'entitats, organitzacions, associacions de veïns, en aquest cas, o ara mateix també que vèiem aquesta concentració que hi havia al ple municipal de nit. En aquest cas, què és el que no s'està fent de la manera adequada o correcta, què és el que no s'està fent bé, i això, aquí cal escoltar. Home, aquí podríem posar un exemple que jo penso que és molt il·lustratiu, que, per exemple, parlem de barris, hi ha tot un seguit de segments ciutadans que no han estat escoltats, i això s'ha sintetitzat molt, per exemple, amb les obres del TAP. Les obres del TAP nosaltres pensem que són l'exemple d'aquesta manera de governar una mica d'esquenes a la ciutadania sense escoltar massa el que opina la gent d'aquests barris afectats. Doncs això seria un eix molt important, aquesta política que nosaltres proposem, escoltar més a la gent dels barris i millorar molt la gestió de les obres del TAP. Cal que la ciutadania, sí, gent que està preocupada, gent que el seu barri està molt afectat, que ha afectat a la mobilitat, la qualitat de vida, etc. Doncs això cal atendre-ho amb una mica més de dinamisme i més d'empenta, perquè pensem que la gestió de l'Ajuntament en aquest tema ha sigut molt excessivament relaxada. Jo crec que cada barri, si no cada barri, en múltiples barris podem trobar exemples durant aquest mandat que il·lustren això. El tema del pavelló de la Devesa n'és un altre, és a dir, és una proposta de l'equip de govern, d'acord, però segurament no hagués calgut que la ciutadania mostrés tanta oposició per acabar aconseguint un procés participatiu i que s'acabés aplaçant el projecte. És a dir, nosaltres pensem que des del moment que la proposta no té una bona entrada, això és un símptoma que el barri, i en aquest cas el conjunt de la ciutat, no el vol, i només això ja hauria d'haver fet replantejar el projecte i fer les coses d'una altra manera. Afortunadament, com que tenim una ciutat molt viva i un teixit associatiu molt dinàmic, doncs amb la mobilització de tots plegats es va aconseguir aturar aquest projecte gràcies a l'empenta i a la voluntat dels veïns. El moviment de la gent. Pel que fa a aquestes properes eleccions, us presenteu conjuntament amb Reagrupament, el perquè d'aquest acord, o per què considereu que pot ser favorable, pot ser bo per vosaltres? La CUP de Girona fa uns mesos va fer una crida pública a diferents segments de la ciutat, sectors socials, per incorporar-se al projecte de la CUP, per donar-hi suport, per integrar noves sensibilitats. Es van iniciar converses amb diferents partits i diferents organitzacions, i una d'elles va ser Reagrupament. I efectivament, en aquestes eleccions municipals, Reagrupament de Girona dona suport, especifico això, és un suport, no és una coalició, dona suport a la CUP. Hi ha hagut un altre partit, que és el PDR, Pagesos per la Dignitat Rural Catalana, que també ens dona suport. I una mica això neix amb la voluntat d'aglutinar esforços, de sumar esforços en aquesta candidatura d'Unitat Popular que representa la CUP, per poder tenir més força i ser presents a l'Ajuntament. En Reagrupament el pacte va ser possible perquè al llarg del temps, dels darrers anys, s'han produït coincidències i trobades en diferents lluites
ciutadanes, per la llengua, en defensa del país, l'autodeterminació, la pròpia consulta ciutadana, consulta que es va fer a Girona, amb Girona Decideix, això ha facilitat. Creieu que pot servir de referent en aquest cas que altres municipis també puguin arribar a aquest tipus d'acord? O no sé si també ja és una realitat, Bé, en tot cas és un pacte estrictament gironí. Sí que és cert que en algun altre municipi, com per exemple Salt, que hi ha una candidatura local, Independents per Salt, doncs tant la CUP com Reagrupament hi han donat suport. Però jo insisteixo en que són pactes molt locals i estrictament gironins. Ara que parlaves d'autodeterminació, creieu que aquesta línia de la independència és la que cal seguir, la que cal tirar pel dret i que potser cada cop s'està parlant més d'això, fins i tot el mateix govern sembla que deixi entreveure això? Home, ja fa uns anys que sembla que es remouen algunes coses, que l'independentisme, que segurament històricament havien reivindicat sectors molt minoritaris de la societat catalana com a projecte polític, s'està extenguent a àmplies capes de la societat. Ja no ens trobem que l'independentisme només és defensat per pocs sectors i sobretot des de l'esquerra independentista, que és el nostre sector històric, sinó que això es va eixamplant i ens trobem això, que personatges, que sectors que fa uns anys havien fins i tot criticat públicament l'independentisme s'hi vagin sumant i això es materialitza en múltiples iniciatives. Les consultes per la independència d'aquests darrers mesos n'han estat un clar exemple i ens sembla que sí, aquesta és la via i de fet nosaltres, ara que venim les eleccions municipals, basem molt la nostra acció en el municipalisme i creiem que els municipis han de ser el motor de la construcció nacional dels països catalans. En aquest sentit, evidentment, des de la nostra manera d'entendre el municipalisme toquem molts àmbits, però creiem que la construcció del país des de la base, per tant des dels municipis, ha de ser una prioritat i ens sembla que de mica en mica se'ns està donant la raó perquè cada cop hi ha més gent que puja en aquest tren que ja sembla que està esdevenint majoritari. I això és molt i molt positiu. És que sobta, no? També un canvi... Sobta, però tots els processos històrics tenen els seus ritmes i no hi ha res que sigui casualitat. I jo penso que és molt i molt positiu que, per exemple, l'independentisme hagi penetrat en sectors socials que fins ara era impermeable. A Girona ciutat mateix hi ha barris perifèrics on hi ha molta població castellanoparlant i l'independentisme hi ha penetrat. Gent que està defensant la independència de Catalunya parlant en castellà. I això jo penso que és una de les coses més positives que ens ha passat. Per tant, molt optimistes i molt positius que això tira endavant i no hi ha qui ho pari, no hi ha qui ho aturi. És un símptoma que ho evidencia. Pel que fa a la fita màxima, en aquest cas, que podríem dir que voleu assolir, podem dir que voleu aconseguir 2 regidors, en aquest cas a l'Ajuntament. El 2003, el que comentàvem, vau estar allò a punt. Sí, no? Sí, el 2003, que va ser el primer cop que ens vam presentar, vam treure encara pocs vots. Després el 2007, que van ser les últimes, ja ens vam acostar i realment ja hi havia enquestes que ens en donaven algun, que finalment no va ser possible. I ara les coses ens sembla que pinten bé, ni molt menys estem relaxats. Vull dir que demanem que la gent no s'ho cregui, vull dir que ens fa falta aquest mes i mig que queda continuar treballant fort, però sí que ens sembla que per la tasca que hem estat fent i també una mica per aquesta conjuntura que afavoreix que partits com nosaltres, d'una banda, independentistes, és veritat que l'independentisme està a l'alça i això pot ser un element que faci que rebem més suports, i també la nostra manera d'entendre la política i de fer la política molt diferenciada d'altres partits convencionals pot fer que opcions com la nostra molt de base i que entenen la política molt com un acte de proximitat i de democràcia de base tinguin cada cop més suport. Podria decantar la balança d'algunes persones que ara mateix potser es troben en una situació que no saben ben bé per on tirar. Exacte. Si em permets, jo crec que també el que ens avala molt a la CUP durant tots aquests anys és els 8 anys que hem fet molt intensos d'oposició política des del carrer. Aquesta altra manera de fer política nosaltres ho hem demostrat durant 8 anys que es pot fer això. I ara estem convençuts que els resultats de les enquestes són positius, tot i això, com deia en Biel, no ens hem de relaxar, cal treballar moltíssim perquè no hi ha res guanyat. Queda un mes i mig de feina i cal treballar molt. Però nosaltres estem convençuts que el fet d'assolir
representació de l'Ajuntament de Girona encara ens donarà més eines per poder continuar treballant en aquesta línia. Exacte. Pel que fa al tema de la llista, que ja han anat passant diferents candidats i de més, i també se n'han anat parlant, alguns doncs ja l'han presentat, molts aprofiten caps de setmana per fer-ho i tal, aquesta futura família, qui la conforma i més o menys parlar de quin tipus de perfil caracteritza aquestes persones que formen part de la candidatura de la CUP. Mira, nosaltres en les darreres setmanes han anat sortint els noms de la gent que la conformarà. Sobretot ens interessava que es visualitzés una llista molt àmplia i que representés tots aquests sectors de la societat gironina els quals pretenem representar, i per tant trobem en aquest cas molt poca militància de la CUP i per contra doncs molta gent de caràcter independent, persones vinculades al teixit associatiu, a moviments veïnals, a les lluites socials de la ciutat, i en aquest cas doncs, hem fet l'exercici que pretenem fer amb el nostre projecte polític, que és no ser tant nosaltres els quatre que hem estat sempre, sinó fer una llista àmplia i representativa en què molta gent de la ciutat que segurament comparteix amb nosaltres aquesta necessitat de reconvertir la política municipal en una cosa una mica diferent, doncs s'hi puguin sentir representats. Per tant, molt més oberta. Sí, malauradament moltes vegades els partits fan les llistes de manera molt endogàmica i molt dirigida, i nosaltres volíem trencar amb aquesta tendència i per això hem fet aquest exercici d'obertura. Doncs Jordi Navarro i Biel de Montserrat de la CUP, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui, molta sort també a les properes eleccions, aquest 22 de maig que està més que marcat al calendari, i gràcies per acompanyar-nos avui. Gràcies a vosaltres. Adéu, merci.